Ja la tenim aquí. La Via E600, una camper 100% elèctrica feta per via central. Aquest vehicle és un vehicle sobre fort trànsit amb motor de propulsió 100% elèctric, amb una bateria de 75 kW, 6 metres de vehicle, un H3, com veureu una gran pèrgola fotovoltaica. Si esteu veient aquest vídeo, és un tutorial. És un tutorial per persones que estigueu interessades en conèixer el funcionament i sobretot per persones que el llogueu. Està a la nostra flota de lloguer, ho podeu reservar aquí a les oficines o a través d'internet i ara us explicaré com va tot. El més important que heu de veure és les places del vehicle. Tindrem 4 places de circulació i tindrem llits per 2 adults i per 2 infants. Anem a veure els llits, una de les parts més importants. Primer de tot, el llit doble per 2 adults. Aquest llit ens fa una allargada de 185. Per tant, estem una mica limitats en el que és aquest espai. Persones molt altes en aquest vehicle us podeu trobar una mica justos, una mica incòmodes. Per tant, tingueu en compte que teniu 185. Com que és un llit molt ample, sempre hi ha possibilitat d'entravessar-se una miqueta. El que sí que és un llit molt ample. Veiem que és un llit que fa pràcticament 150 centímetres. Això en el seu punt central, que és el punt més ample. Però si ens anem cap als laterals, on la furgoneta s'estreny, ens trobarem amb mides entorn als 130. Per tant, és un llit molt ample en el seu punt central i no tan ample en els seus laterals. Per pujar al vehicle, són vehicles molt alts, que porten bateria. I tenim aquí, just a sota, un esglaó. Aquest esglaó és un esglaó portàtil, un esglaó desplegable. El col·loquem aquí i ens servirà per pujar més fàcilment durant les nostres estades en càmpings. Si, per exemple, viatgeu 3 adults, poden dormir 2 al darrere i un en el llit addicional aquí davant. Per fer aquest llit, primer de tot, haurem de girar el seient. Per girar el seient l'hem d'ubicar a la part més alta, girar-lo tot. Després procedirem a baixar la taula. Per fer-ho escamotegem la pota, traiem la guia i passem la taula aquí baix, a la zona de suport. Utilitzarem el mateix coixí respatller, retirant els cinturons, i el podrem col·locar en aquesta posició. Com que té una zona per les nostres lumbars quan circulem, si ho canviem de banda, s'equilibra amb el coixí de la culera. Aquest coixí l'encabirem aquí. Aquí tindrem un llit per una tercera persona adulta. Aquest llit, la seva llargada màxima seran 165 centímetres per 90 d'amplada. Aquesta seria la llargada màxima d'aquest llit. Tornem igual que al darrere. Si són persones molt altes, quedaran més justes. Realment, les 4 places estan pensades per 2 adults i per 2 infants. Els infants que circulin aquí poden circular lligats amb cinturó, però també amb isofix. Aquí darrere veurem les posicions. Per posar el seient isofix podem entrar a les barres fins a buscar aquesta subjecció i poder col·locar les cadiretes. Quan col·loquem les cadiretes amb isofix haurem de retirar la taula, perquè si no, no ens donarà prou amplada. Igual com si anéssim a fer el llit. Quan fem el llit, baixarem aquesta taula sense girar el seient del davant, retirarem els cinturons per fer el llit i aquí tindrem un llit infantil. Aquest llit ens medirà una mesura de 118 centímetres per 90 centímetres. Tenim un segon llit. Aquest llit el portem al maleter. És un llit que li diem llit de cabina. És una estructura que ve un matalàs amb un reforç de fusta per col·locar-lo a la zona de cabina. L'entrarem fins a la part central, desplegarem una de les parts, desplegarem l'altra ala i el baixarem. Ens queda bloquejat amb aquí on hi ha el canvi de marxes del vehicle. I apretarem. Ara queda subjecte. Aquest llit, perquè quedi fort, els seients han de quedar subjectes endavant. Els seients tenen una corredera longitudinal que ens permet tirar-lo endarrere, alliberar-lo, o tirar el seient endavant i bloquejar el llit. Aquest llit tindrà una mesura de matalàs de 155 centímetres per
68 centímetres. El cap va a aquesta banda, perquè en aquella hi tenim el volant, que és on ubicarem els peus. Aquests dos llits seran còmodes per 2 infants. Si volguéssiu utilitzar tot l'espai de càrrega per posar-hi bicicletes o altres elements, ho podeu fer. Podeu retirar els matalassos i veureu que el llit puja, el podeu subjectar aquí dalt i després aquestes barres es poden desmuntar. Aquí tenen un punt on subjectar-les. Tot l'espai quedarà alliberat. D'aquesta manera podeu col·locar bicicletes a l'interior i transportar-les fins al càmping. També recordeu que aquests armaris d'aquí són espai lliure. Són armaris força profunds on hi podeu posar tot el vostre equipatge. Tot el mobiliari d'aquest vehicle està fet amb fustes alleugerides. Són fustes que porten una capa interior de XPS que li dona aïllament i li dona molta lleugeresa. Això s'ha fet per baixar els pesos i millorar l'autonomia elèctrica. Tingueu en compte que també fa que siguin una miqueta més febles i que per tant s'ha de cuidar tot amb delicadesa. Tenim un sistema electrònic molt avançat de Victron. El trobareu monitoritzat en aquesta pantalla. No canvieu res de la configuració perquè podríeu alterar el sistema. Qualsevol dubte us heu de posar en contacte amb nosaltres. Nosaltres tenim el vehicle amb un router i monitoritzat com funciona tot el sistema i podem saber la informació i canviar qualsevol cosa. Aquí el que ens indica són alguns elements. Com està la nostra bateria addicional? Això és la bateria que fa anar l'autocaravana, en la que tenim connectada la nevera, la il·luminació, els endolls. Actualment, veieu, aquesta bateria està al 46%. Aquí tenim la nostra càrrega d'energia fotovoltaica. Aquest vehicle ve previst amb 3 plaques solars de més de 400 watts cada una. Tindríem una potència màxima per sobre del quilowatt. Ara són les 9 del matí i ens està donant 480 watts. Després aquí veiem una mica els consums que estem tenint i que tenim un inversor. L'inversor el que fa és que traspassa la nostra corrent dels 12 o 24 volts fins a 230 perquè puguem connectar endolls. La nostra recomanació és que durant el dia, mentre tenim insolació, tenim sol i tenim càrregues de fotovoltaica, podem utilitzar els endolls de 220. Però recomanem durant la nit no utilitzar-los per estalviar bateria, però sí que ens podem connectar a tots els connectors de USB i a tots els connectors de contínua de 12 volts. Això no és cap problema. També, si ho necessitem, podem utilitzar els endolls normals durant la nit, sabent que tindrem una miqueta més de consums. El més significatiu d'aquest vehicle és que, a més de tot el que esteu veient, podem arribar a carregar la nostra bateria de motor des d'aquestes plaques fotovoltaiques. Això es fa quan la càrrega de fotovoltaica en aquesta bateria ha arribat al 100%. Des del 100% fins al 60% podem enviar l'energia cap al motor. En totes les proves que hem fet, ara, sobretot, en bon temps primavera-estiu, estem carregant aproximadament entre un 10 i un 15% de la bateria del motor amb un dia de sol. A partir del 60%, aquesta càrrega es desconnecta i ens deixa aquest 60% de bateria pels nostres usos d'autocaravana. Ara veurem com es connecta aquest sistema. En aquest lateral dret del moble, tot i que teniu obertures d'armari, no ho podeu utilitzar com a càrrega, perquè aquí és on tenim tot el sistema electrònic. Portem una bateria de Victron d'aproximadament 5 kW, més tot el sistema de lectures, de càrregues, d'inversió, que com veieu aquí porta uns ventiladors que pot ser que en cas que hi hagi més temperatura s'accionin per ventilar. És un sistema en el que hem donat molt espai perquè estigués ben ventilat, perquè estigués còmode i perquè treballi en les millors prestacions. Però tingueu en compte que no hi podeu posar càrrega ni elements. Per carregar el nostre vehicle trobareu 2 cables. D'una banda, el cable de connexió a endoll Xuco normal. Amb aquest cable podem carregar fins a 2,5 kW. És un cable de càrrega lenta. Si anem a un càmping, el podem utilitzar sempre que ens donin prou potència. Mínim hauríem de demanar uns 10 amperes. Amb menys de 10 amperes no ens aguantarà la potència. Si els tenen, és una bona ocasió per fer una càrrega durant les nits i estades en càmping. El segon cable, el cable Meneques, és el cable estàndard de càrrega de tots els vehicles, és el que utilitzarem quan arribem a un carregador ja de més potència i és el mateix cable que ens servirà per carregar el nostre vehicle de forma autònoma. Perquè realment el que portem en aquest vehicle és un carregador. Per localitzar el carregador agafarem la clau del vehicle. La clau del vehicle es troba en el mateix comandament,
apretem aquest botó per treure-la i és aquí, a davant, en el capó, on farem l'obertura. Obrim cap a una banda i després primer obrim a la dreta i després obrim a l'esquerra. Pujarem el capó, el subjectarem per seguretat i anirem a buscar el nostre carregador. El nostre carregador està aquí. És el carregador de Victron. És un carregador estàndard, com el que trobaríem en una casa o en un lloc on hi hagi carregadors de vehicle elèctric. Col·locarem la presa de mascle i anirem a la nostra presa principal de càrrega que està aquí, obrirem i connectarem. Ara mateix començaríem a fer una càrrega. Si deixem el vehicle estacionat, el que farem serà tancarem el capó, que té dues posicions, deixarem el cable en aquesta posició i farem tancament en la primera posició, perquè no es pugui obrir. No el tancarem fins al final, perquè pressionaríem el cable, sinó senzillament el deixarem tancat a la primera posició. En aquesta posició, que és una posició de seguretat, ja no es pot obrir. Només es pot obrir amb la nostra clau. El capó està tancat, el cable està connectat i com que està connectat, no ens el poden sostreure. Podem deixar el cable recollit i marxar a fer la nostra excursió, que mentrestant el sol carregarà el nostre motor. Quan tornem i haguem de tornar a arrencar el vehicle, primer col·locarem la clau per fer l'obertura. Per treure el carregador tenim un botó. Aquest botó pulsarem i escoltarem un soroll. Aquest soroll ens marca que el connector ja es pot retirar. Podrem recollir el cable, desconnectar-lo del carregador. Recordem també tancar el carregador, que té una tapa per evitar que ens hi entrin humitats. Tancarem també la porta d'entrada. Si no ho fem, el vehicle ens donarà un avís de que tenim la porta de connexió oberta i ja podem baixar el nostre capó. Trobareu dos sistemes d'il·luminació. D'una banda, la il·luminació principal. És la il·luminació central que es fa amb llums ull de bou. Aquests llums tenen el seu interruptor aquí, al costat de la cuina. Podeu engegar la part de menjador o podeu engegar la part central. Tingueu en compte que aquests llums també es poden utilitzar de forma tàctil. Per exemple, li podem donar en aquest llum, però el que estem fent és apagar el llum. Llavors, si el tenim apagat, encara que vinguem aquí a l'interruptor, veieu com aquest no s'acciona. Com que està aquí i és un lloc de pas, ens hem trobat casos que sense voler engeguen i apaguen els llums amb contacte. Tingueu en compte, a l'hora sobretot de marxar del vehicle, de revisar que els llums hagin quedat aturats. També trobareu la il·luminació de lectura o il·luminació que en diem indirecta. Són focus que estan tant en la zona de menjador com en la zona de llit, llums de lectura. Aquests llums tenen un botó que funciona també de forma tàctil i tots ells porten un connector USB. Aquest connector, com que són 4 llums, tenim 4 connectors USB que ens poden permetre carregar mòbils i qualsevol aparell que es pugui carregar amb aquest sistema. Anem a omplir el nostre vehicle d'aigua. Agafarem la mànega, o que hi ha al càmping, o una mànega auxiliar que trobareu a dins del vehicle. Obrim el tap, hem de pressionar cap a l'interior i a l'esquerra. Tant la clau a l'esquerra com obrir sempre a l'esquerra. Col·locarem la mànega i omplirem. Si volem omplir fins al 100%, tenim dues opcions. Esperar que baixi l'aigua, si estem en un lloc que no hi ha problema, i si volem estalviar-la, anirem a l'interior en l'indicador i ens fixarem quan arribi a dalt de tot, el LED de color verd. Anem a veure-ho. Ja tenim el dipòsit ple fins dalt. LED verd. Tenim 100 litres d'aigua. Aquí tenim una llegenda que ens marca com saber com està el nostre dipòsit d'aigua i tenim una altra llegenda al costat, a la dreta, on hi ha un LED que s'encendrà de color vermell i ens dirà que ja està ple el dipòsit d'aigües grises. Quan se'ns encengui l'indicador que tenim les aigües grises plenes, vol dir que estan entorn al 80%. És un dipòsit de més de 60 litres. Aquí tenim el sistema de buidat. És una electrovàlvula. Ja ens diu, prema 10 segons down per obrir, cap avall. I a dalt, prema 10 segons per tancar. Sempre que haguem obert i haguem buidat, quan estigui totalment buit, després haurem de prémer amunt per donar-li la senyal de que tanqui. Si no, tota l'aigua que anem utilitzant l'anirem perdent pel camí. Apretem el botó avall i l'electrovàlvula, si hi ha silenci, sentirem el motor que l'obre. Ara anirà fent tot el buidat. Veurem el buidat en el lateral esquerre del vehicle, més o menys a la part central inferior. Allà hem de tenir una claveguera o lloc de buidat adient perquè l'aigua hi vagi cap a l'interior. Quan deixi de rajar totalment,
podrem tornar a tancar l'electrovàlvula. Si no l'utilitzarem més i ja estem de viatge de tornada i no volem fer servir aigua, el podem deixar obert perquè ventili. Quan apretem a la posició amunt, l'electrovàlvula tornarà a sonar i farà el tancament. Ja podem utilitzar les nostres aixetes. Quan engeguem l'aixeta, en la primera posició ens surt aigua freda. Si volem aigua calenta, haurem d'anar fins al final de tot, que és on tenim la pressió d'aigua calenta. Hem de tenir en compte que la bomba treballa a una pressió moderada, però és molt important estalviar aigua, ja que disposem d'aquests 100 litres. Anem a fer la dutxa. Accedirem a l'espai de dutxa. Aquí tenim el llum. Podem agafar la nostra aixeta de dutxa i encendre el comandament. Veureu que tenim diferents posicions, una més de dutxa i una més d'aixeta. Anem a veure el nostre vàter poti. El tenim aquí dins d'aquest armari, el podem treure cap a l'exterior. Per utilitzar-lo haurem de tenir en compte diversos elements. El primer, que hi hem de col·locar aigua. L'aigua es col·loca aquí. Obrim i l'omplirem d'aigua. Com que tenim l'aixeta de la dutxa, senzillament la col·locarem aquí a l'interior i podrem omplir el dipòsit fins que estigui a dalt de tot. Quan el tinguem omplert, taparem. Per utilitzar el vàter tenim una palanca aquí sota que l'estirarem, que és la que permetrà que el compartiment estigui obert. Un cop el compartiment està obert, ja podem col·locar la nostra pastilla. La tirem a l'interior. Aquesta pastilla serveix per tot el dipòsit, fins que el poti estigui ple al 100%. Per poder tirar la cadena, el que farem primer de tot és manxar. El manxar el que estem fent és donar-li pressió d'aire. Quan notem que comença a anar una mica dur, després d'unes quantes manxades, aquí ens marca, per exemple, unes 15 manxades, ens diu aquí en el manual, ja està disponible perquè puguem apretar el botó. El botó està aquí al davant. Amb aquest botó apretem i fa la descàrrega. Tinguem en compte no tirar molta aigua, fer descàrregues petites, just per netejar el pipí. Si en tirem molta aigua, el que farem és estar omplint el dipòsit i, per tant, ens tocarà anar a buidar-lo molt abans. Per buidar tenim una palanca aquí al darrere, que és la palanca que accionarem per separar les dues parts. La part que es quedarà en el vehicle i la part que ens emportarem. Aquesta és la part que anirem a buidar. Per buidar, traurem la mànega, obrirem i ho buidarem en els llocs habilitats en àrees de servei o càmpings. El netejarem tan bé com puguem, perquè l'haurem de retornar aquí buit i net. Per col·locar-lo el posarem pla, portarem la part superior per davant i accionarem a darrere. Podrem posar una nova pastilla i tornar-lo a utilitzar. Per engegar l'aigua calenta i calefacció ho farem a través del comandament Truma. Quan arribem a la pantalla haurem de prémer desbloquejar. Amb la pantalla desbloquejada farem temperatura ambiental, li direm que volem calentar i li demanarem la temperatura que volem, per exemple 22 graus, una temperatura que pot ser correcta. Li direm si volem arribar de forma ràpida o de forma confort. Normalment ho deixarem en confort, si no és que tenim una necessitat tèrmica molt imminent. Això funciona a través d'un sistema de gas. Nosaltres normalment per dormir baixem la temperatura perquè si no fa força calor amb aquests equips que tenen molta potència. Ara anem a veure com encendre l'aigua calenta. Entrarem aquí i li direm senzillament encendre. L'aigua calenta la podem col·locar en mode Eco, en mode Comfort o en mode Hot. Això ens marcarà la temperatura. En mode Eco treballarem a 40 graus, a 60 graus i Hot treballa també sobre els 60-70 graus però de forma bastant més ràpida. Si encara necessitéssim més ràpida podríem apretar el bus, un sistema que aquí no s'utilitza. S'acostuma a treballar amb el calentador en mode Comfort i ara si sortim veurem que aquí dalt en verd ens marca les opcions que estan enceses, que és el clima ambiental i l'aigua calenta en mode Comfort. Per aturar-ho i no anar consumint gas, recordem d'entrar, ja que si no necessitem dutxar-nos ni calefacció, és millor que ho tinguem apagat. Per apagar-ho, senzillament tornarem a entrar aquí en l'aparell i apagarem l'aigua calenta i en el control ambiental exactament el mateix. Tenim el botó aquí dalt d'aturar, si aquí li hem dit calentar, aquí dalt en aquest botó li direm aturar. El sistema d'aigua calenta i calefacció funcionen per gas. Llavors, per omplir el sistema de gas, aquí tenim un connector. Connectarem la represa regulador
i aquí és on anirem a una benzinera que tingui autogas i l'omplirem. Sempre trobareu el vehicle ple i té moltíssima autonomia. Per tant, per usos d'una setmana, 15 dies, no tindreu cap problema i no l'haureu d'utilitzar. Si féssiu usos molt llargs, en aquest cas sí que us trobareu que us marcarà en el comandament de calefacció que no té prou combustible i haureu de tornar a fer una càrrega de gas. La nevera de Thetford és una nevera elèctrica de compressor. Tenim l'encesa aquí, en aquest punt, l'hem de sostenir fins que passi a color blau. Quan passa blau, la màquina està encesa. La pantalla és tàctil, quan nosaltres hi fem algun contacte, senzillament és un contacte informatiu. Per exemple, donem un toc i ens informa que està treballant a la màxima potència i que no té el mode nit encès perquè està en color blanc. Normalment acostumem a treballar a temperatures un pèl més baixes. Normalment treballem a l'hivern al 2, a l'estiu al 3, ara en dies de molta calor al 4. No és molt aconsellable treballar al 5, primer perquè ens consumirà molt i segon perquè ens pot congelar algun dels elements que toquin a la part posterior de la nevera. Si a la nit ens molesta molt el soroll de la nevera, podem utilitzar el mode nit. Per activar-lo farem el mateix. Ens col·locarem a sobre, esperarem que faci el parpadeig i l'activarem. Quan la pantalla s'atura, ja no es pot modificar les coses. Per tornar a modificar, el mateix. Ens tornem a posar a sobre, esperem que hi hagi parpadeig i quan hi ha parpadeig, aturem el mode nit. Ara la deixarem preparada per funcionar, per tant la deixarem al 3. Anem a dormir. Enfosquirem tot el vehicle. Tenim les cortinetes de les finestres posteriors i d'aquí de la lateral. Les cortines del menjador. I aquí davant hi portem els aïllants de la cabina. Els aïllants ens serveixen tant per aïllar el vehicle de la temperatura, del fred a l'hivern i de la calor a l'estiu, com per enfosquir a la nit. Tenim 3 peces. Col·locarem la peça de la lluna frontal. Per col·locar-la hem de passar per sota del retrovisor, col·locar les ventoses i nosaltres recomanem sempre abaixar els parasols perquè ajudin a subjectar. Les ventoses, com més en col·loquem, doncs més arran de vida ens quedarà. Després tenim les laterals, que també porten ventoses i van col·locades aquí. Veureu que va una mica sobrat per intentar tapar al màxim la llum solar de l'exterior. Ja podem anar a descansar. Tancaments amunt i si volem llegir, aquí tenim els nostres focus. La conducció és realment còmoda i moderna. Tinguem en compte que ve provist amb molts sistemes de seguretat i amb molts elements com, per exemple, el fre d'estacionament elèctric. El fre el tenim aquí, en la part davantera, i abans d'arrencar l'haurem de... Si el pulsem, és com un fre elèctric. Si l'estirem, l'estem posant. Si l'apretem, el tirem avall, l'estem traient. Veus? Pisar freno i mando, per tant ens indica que hem d'apretar el fre de peu i a continuació li donem i ens dirà freno de aparcamiento liberado. A l'hora de conduir tenim diferents modes. Els modes els podem anar a buscar per aquí, però ens ho faciliten molt amb aquest botó. Aquest primer botó és el botó dels modes. Si l'apretem, ens dirà els 3 modes amb els que podem funcionar. Tenim el mode de conducció normal, que serà el mode de conducció més ràpida, més esportiu. Nosaltres us aconsellem sempre funcionar amb el mode Eco. És el que us donarà un consum més baix i en un vehicle com aquest, amb 290 cavalls de potència i un motor elèctric amb molt repris, amb aquest sistema funciona molt bé. Si aneu a mode resbaladizo, el que fa és com un bloqueig de diferencial perquè la tracció treballi conjuntament i ens sigui més fàcil sortir d'un lloc en el que hi hagi fang, neu o un terreny més complicat. Important saber que els retrovisors són elèctrics. Quan arribeu a un lloc, si accioneu cap avall, el retrovisor es tancaran. A l'hora de sortir, no ho accioneu manualment perquè faríeu malbé els motors. Torneu a accionar-los des del comandament. L'autonomia que homologa Ford amb aquests vehicles està en torn als 270-290. Nosaltres hem fet diverses proves amb tot l'equipament camper que porta i ens estem movent per sobre dels 200, 220, 240. Us recomanem fer uns càlculs en torn als 200 quilòmetres d'autonomia i si esteu evidentment en pla o en baixada, doncs n'obtindreu molts més. Recordeu que aquests vehicles, com que són vehicles pesats, són vehicles que tenen una velocitat màxima de 90 km/h.